Soc l'Obed Canela, soc el cantador en l'obra de guitarra que estem fent a la Fundació del Teatre Nacional. I bé, jo vaig començar a fer teatre de petit, als Lluïsos de Gràcia, en cursos d'estiu, i ja de més gran, del batxillerat, vaig decidir començar-me a tocar més professionalment, perquè penso que el teatre és una oportunitat per poder expressar coses en públic i m'ho passo molt bé fent-ho. Jo soc en Marçal Bayona, també formo part de la jove companyia del Teatre Nacional i just en el batxillerat vaig entrar a l'Institut del Teatre, perquè la vaig fer des que tenia 8 anys. Vaig fer-ho i de la formació just sortia de les hores d'entrar a la jove companyia. Perquè el teatre és una eina de comunicació que cada dia estem necessitant menys i que precisament hem de reivindicar nosaltres com a punt de trobada i punt d'expressió molt directe amb el públic. Bé, el projecte d'aquesta jove companyia el valoro molt positivament pel tema aquest, que el teatre està, com deia, costant que arribi al públic en general i és una eina més també per recuperar teatre clàssic català i per apostar-lo a molts públics diferents. Estem fent funcions escolars i després funcions en públic general de totes les edats i per tant podem aconseguir que aquest projecte arribi a molta gent. Sí, nosaltres el que estem treballant, hem treballat durant tot aquest temps de formació i d'assaig amb la companyia principalment, és aquesta manera de cercar un tipus de teatre clàssic, un teatre molt desconegut pel públic actual, i acostar-lo amb un llenguatge i amb uns codis escènics que puguin ser accessibles per tothom, i penso que ho estem aconseguint, tant per aquestes escoles que estan venint i que estan obrint també, com també per la part educativa, que té a reivindicar Picarra, reivindicar un vers en català i tal, que va ser del teatre en català, ara fa temps. Quina edat teniu, vosaltres dos? Jo en tinc 23. I el 24. Molt bé. Doncs escolta'm, farem una cosa. Farem un mini-spot convidant sobretot els joves que vinguin a veure el cantador. Vinga, endavant. Doncs us convidem a tots i a totes que veieu gaudint d'aquesta obra de Picarra i Falconieta, que és el cantador. És una paròdia d'un text clàssic espanyol, el Trobador, i també és el mateix argument que l'òpera de Verdi i l'òpera. Us animem molt que vingueu perquè us veu molt bé. El que sí que us podem garantir és que això del teatre clàssic no significa avorriment, perquè és una obra molt dinàmica, on riureu molt, amb textos de màgia, amb il·lusió, amb cançons, amb música i amb un repartiment molt divertit i molt ben treballat. Moltes gràcies. A vosaltres.